Però arriba un moment a la teva vida, com ja va ser jo, un moment de quedar viuda, que és allò de... Se t'encén una llum de dir, però Mateu ha mort. I tu què faràs sense ell? Perquè semblava que cuidant-lo tota la vida com va estar malalt, era la meva feina, no? I quan arriba aquest moment, dius, però què faràs? Algo ha d'haver en mi que m'acabi d'omplir tot això. I va ser ja quan vaig començar a veure lo de l'escola de formació de laics, que encara és formació de laics, però llavors al començament només havia fet una fornada, jo soc de la segona, l'escola de laics, de formació de laics. No, d'agents de pastoral, l'escola d'agents de pastoral. I allà va ser la meva, anar descobrint més i més i més. I m'ha portat a una situació que mai dic ja n'hi ha prou, saps? És com un imant que m'atrau i tot això ho vull donar als altres, ho vull transmetre, perquè a mi m'ha arribat dels que han aguantat el tipus durant tot aquest temps, fa 2000 anys, que no és poca cosa. Doncs jo vull estar en aquesta cadena de continuar, perquè l'últim que ens va dir el Senyor abans de partir va ser tot això que heu escoltat i que heu sentit, porteu als altres, que sàpiguin qui soc, que estimin a Déu, que està enamorat de tots. I tot això es va transportant a la gent que tens al costat i necessites dir-ho perquè ho visquin, perquè és la joia, és la felicitat, és la pau.